Agrupament per densitat. En aquest vídeo aprendreu a fer ús de l'agrupament per densitat per trobar les zones d'una ciutat on hi ha hagut una major venda d'habitatges. En este quadern anem a fer un altre tipus d'agrupament que és per densitat amb el DBSCAN. Amb els dos anteriors també fèiem tipus d'agrupament, però eren més per distància. Ara utilitzarem el DBSCAN, ja veureu la diferència, ho entendreu millor amb l'exemple. Tenim un dataset de 21.000 i pico observacions sobre el comtat de King, que és este trosset d'aquí que veieu marcat, i tenim un dataset de les cases, de les vivendes que es van vendre més durant el període d'un any, del 2014 al 2015. Llavors, tenim moltes característiques de lo que són les vivendes, el número de plantes, metres quadrats, habitacions, preu. Llavors aquí se podrien fer molts de tipus d'agrupament, inclús fins un problema de regressió per a calcular el preu de la vivenda si tinguéssim una nova que volem vendre i això. Ara veureu. La recopilació de les dades, importem biblioteques, carreguem el CSV i l'exploració i preparació de les dades, superbreu. Comprovem que s'han carregat tots els registres al nostre data frame i la diferència en aquest cas és que estàvem acostumats en altres models fer molt de preprocessament de les dades, nuls, duplicats. En aquest cas no ho farem. Per què? Perquè realment per a nosaltres agrupar per densitat, veure quines vivendes en quins llocs s'han vengut més, no ens calen totes aquestes característiques, simplement ens calen dos, que són la longitud i la latitud. No necessito cap altra, no m'interessa el preu, ni les habitacions, ni els metres quadrats. Simplement vull agrupar per densitat per cases venudes per zones. Llavors només necessito aquests dos i els hi passo un min-max scalar, perquè estiguen totes dins el mateix rang. És l'únic que faig en aquesta fase. A la fase 3, recordeu que l'aprenentatge no supervisat no existeix, i llavors l'altra diferència és que tot el que és la fase 4, 5, 6 i 7 de validacions, entrenaments, optimitzacions, ho faig com tot a la vegada, perquè veureu que no està tan diferenciat. Llavors, si recordeu el DBSCAN, té dos hiperparàmetres, l'epsilon i el número mínim d'exemples, que són molt importants per a definir. Ens marcarà el número de clústers que trobarà. Llavors, si heu llegit també la teoria, un mètode per a ajustar el màxim que poguéssim aquests dos hiperparàmetres és utilitzar les k-distàncies. Les k-distàncies el que fa és fer-me una aproximació per a trobar epsilon i el mínim d'exemples. Llavors, DBSCAN treballa per densitat, però per a jo trobar el valor de n-neighbors, que és el que després posaré a l'hiperparàmetre de mínim d'exemples, per a fer les agrupacions, llavors aquí sí que hi fa una distància euclidiana, però diguéssim que el DBSCAN treballa per densitat. Llavors, quins valors provo? Jo he provat aquests valors d'aquí. Si us fixeu, és com una cerca d'aquelles en reixeta que fèiem que ens anava provant diversos valors i després ens mostrava quins eren els millors paràmetres. El que faig aquí és, a través d'esta funció, li vaig passant aquests valors d'aquí i llavors me va calculant el coeficient de siluet. Aquí jo fixo de moment epsilon a 0,03 i ara veurem després si ho modifiquem o no. I el mínim d'exemples per a formar els clústers se recomana que sigui en les proves aquestes que he fet de n-neighbors a través de les k-distàncies. Llavors, si jo miro els resultats per a aquests valors que he trobat, el valor òptim, si faig cas només a siluet, seria n-neighbors 30. Però quan jo disminuïxo aquest valor per a formar clústers, què passarà? Que quan menys exemples permeti, tindré molts més clústers. I, clar, tampoc m'interessa. M'interessa trobar com unes agrupacions que siguin coherents. Ara veureu. Llavors, per tant, jo de tots aquests valors m'he quedat en 80. El 80, si recordeu, el siluet va del menys 1 a l'1, doncs estaria quasi al 0, diguéssim que seria un terme mig.
Llavors, per a jo trobar el valor d'epsilon, tinc que mirar el punt d'inflexió de la corba. Com aquí les tinc totes pintades i costa de veure, he tornat a fer el mateix, he copiat el codi, però només he ficat 80 per anar ràpid. Llavors només m'he pintat la línia per als 80 n-neighbors. Llavors, si jo tracés una línia horitzontal a partir d'aquí, quan me fa el punt d'inflexió, quan canvia, podria trobar el valor d'epsilon. Jo sé que està entre 0,0 i 0,1, però així tot faré unes quantes proves. Llavors el que he fet és, al mínim d'exemples he ficat 80, perquè si ficava 30 em traia molts de clústers, però això té que estar una mica, com diguéssim, equilibrat a epsilon. Epsilon, recordeu que és el radi a partir del centre que hi fa les agrupacions de clúster. Llavors, què passa? Que si jo definixo una epsilon molt gran, els clústers seran molt grans també. I en canvi aquí, si definixo quan més gran sigui este número, menys clústers se'm traurà. I clar, tinc que anar fent unes quantes proves que jo he fet. Si mireu, si jo per exemple en lloc epsilon 001 que me trau 19 clústers, més el del soroll, li fico per exemple 005, llavors de tot aquell comptat, el meu número de clústers que me donaria serien 2. Llavors jo ja veig que això no té sentit. I he fet unes quantes proves, inclús si fico 3, si fico 3 només m'està traient 5 clústers. Dic 5 clústers per a tot un comptat, ho trobo poc. Llavors jo aquí he ficat 1, en 80, però si jo fico 30, per exemple, que hagués fet cas a les k-distàncies, veieu, me trau massa clústers. Llavors tinc que fer una mica de prova i error. I en la prova i error jo he decidit que aquests valors són els més òptims per als nostres hiperparàmetres. Llavors, què me trau això? Me trau, en aquest cas, 19 clústers més un de soroll, que són tots aquells valors atípics que no entren en aquest radi d'epsilon i que no s'arriben a formar un clúster en 80 exemples. Llavors el que faig aquí és simplement una gràfica per a veure aquests clústers on estan. I jo estic veient que de tot el comptat tot això són els clústers. Fixeu que són clústers totalment irregulars en el que respecta a lo que és la forma i a lo que és el número d'observacions. Per això el DEVESCAN va millor també, perquè a part d'agrupar per densitat, les formes dels clústers no són tan uniformes, tan esfèriques com faria un camins. I tot això blau són els que no ha pogut agrupar valors atípics que ja ha considerat i soroll. El següent pas que faig, simplement borro el que és este clúster, entre cometes, que ell me considera de soroll, que sempre l'etiqueta amb el -1 i ho torno a pintar. Llavors, sense el soroll m'ha ampliat una miqueta el mapa i veig els clústers molt més diferenciats. I aquí serien les zones on s'han vengut més cases. Clar, jo això sense un mapa al darrere me costa diferenciar aquestes zones. Llavors, què faig? Abans de pintar un mapa ben xulo, en tot este codi d'aquí, realment el que estic fent és tornar a pintar el mateix i a part calcular el punt central del clúster per a jo després situar-lo en un mapa tipo el Google Maps i un Street. A vegades se calcula el punt central o a vegades se calcula el punt mig del clúster. Jo he calculat el punt central en aquest cas i l'he etiquetat. I llavors, aquest punt central que jo m'he guardat aquí, en aquesta ratlla d'aquí, ja el que faig és utilitzar-lo en un altre mapa molt xulo, que aquí podeu veure, que és un mapa interactiu, que puc ampliar, que puc disminuir, que jo li he definit aquí unes coordenades del comtat de King, que està a Seattle, que no el coneixia, i llavors el que faig és pintar aquí tots aquests punts centrals dels clústers. I jo a simple vista del comtat de King ara puc veure els meus clústers que he fet i el numeret del clúster. No vol dir que l'un s'han vengut més i l'altre menys. Simplement és el número de clústers que ells m'ha format on m'ha agrupat més cases venudes per densitat. Veieu que xulo que ha quedat? Quines conclusions arribem aquí? Arribem a les conclusions que ja hem anat comentant. Que el DEVESCAN és una altra tècnica per agrupar, tan vàlida com les anteriors, que se pot utilitzar en les mateixes dades que treballa un camins i un aglomeratiu, però a part
Este té la peculiaritat que pot treballar en clústers molt irregulars i en dades espacials, com són la latitud i la longitud. Llavors, és més adient per a aquest tipus de clústers, quan jo vull treballar així. I tingueu en compte que agrupa per densitat, malgrat per a trobar algun valor òptim per a algun dels seus hiperparàmetres fa servir una distància euclidiana, però se diu que agrupa per densitat, el DEVESCAN. L'aglomeratiu també pot agrupar per densitat, però seria molt més òptim este d'aquí. I ja teniu un exemple per al DEVESCAN d'un agrupament per densitat. Heu vist com fer un model per a l'agrupació amb agrupament per densitat. Com ajustar hiperparàmetres propis del model. Com optimitzar el model. Com avaluar el model.